Hem tingut una mancança de molts drets nacionals, no? I sembla que tots els anys hem d'eixir per a reclamar-ho, però enguany més que mai, donada la crisi econòmica que tenim, s'ha visualitzat més que mai que hem patit una marginació en el nostre finançament des de l'inici de la democràcia. I avui més que mai cal reclamar un finançament just, que els diners valencians es queden a casa i que puguem així tindre un futur, perquè sense aquest finançament just no tindrem un futur com a pobre valencià i com a valencians i valencianes. Això de que diuen que cal fer més amb menys, jo estaria d'acord si es feia una bona gestió d'allò públic, però el que diuen és, amb l'excusa de la crisi, amb l'excusa de dir de fer més amb menys, volen privatitzar, que és fer menys amb menys, i això no és el que s'ha de fer. El que s'ha de fer és més amb menys, perquè tenim menys recursos ara durant la crisi, però també és cert que encara podem obtenir més recursos que no s'estan obtenint degut a que els governs de la dreta no volen fer verdaders impostos progressius, no volen lluitar contra el frau fiscal, que continuen fent les grans fortunes, i per tant, fins a que no tinguem allò, no podem dir que hem de retallar i que hem de fer menys.